El cos d'agents rurals va comissar a finals del mes passat 120 exemplars d'ocells frigílids en una finca del municipi de Fonollosa, al Bages. Mercats com aquests són habituals els caps de setmana en moltes localitats dels voltants de Barcelona. Aquí molts aficionats compren els ocells per concursos de cant o simplement per tenir-los a casa. Però de fet la normativa vigent de protecció d'animals prohibeix la venda i l'exhibició pública d'espècies protegides. Me llamo Diego, soy criador de canarios. Diego, Olla. Olla, bien. Vivo en Girona. Sí. Només hi ha quatre espècies que, amb caràcter excepcional, poden capturar els ocellaires federats que participen en concursos de cant. Són la cadernera, el pinsà, el verdum i el passerell. Aquí no se puede criar pájaros en cautividad de silvestres. Molts aficionats es queixen de la prohibició de caçar femelles i la cria en captivitat.